Molt bé, bona vesprada a tots, benvinguts al ple extraordinari i urgent de l'Ajuntament de Sueres. En un únic punt de l'ordre del dia és l'aprovació del projecte d'adequació de la pista de frontenis de Sueres. Abans d'entrar en el punt, el que sí que hem de passar a l'aprovació és de l'urgència del ple. I, per tant, no estem tots a favor, no? Tots a favor, doncs... Sí, però me los voy a dir. Però vols que ho diguem ara o després? No, això és l'urgència. Sí, l'urgència, sí. Sí, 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 no s'accepta, l'urgència no s'accepta. No és l'aprovació, però... Vale? Bueno, doncs ara sí, passem al punt de l'aprovació del projecte d'obra de l'adequació de la pista dels frontenis de Sueres. Tots teniu un poquet, no?, la memòria, l'excedència, l'objecte de l'obra, la justificació de la solució adoptada i la descripció de les obres que comprèn el projecte, l'hormigonado mediante hormigón impreso de l'itinerari practicable per aconseguir les pendientes màximes permitides referente a la eficiencia energética, se ha dotado de iluminación de LED. Y después pase a la descripción de la obra, ¿no? Ampliación de las paredes de juego, principalmente la lateral izquierda, sustitución y ampliación de la valla recuperadora de pelota, sustitución de todo el revoco de las paredes verticales, pintura exterior e interior del mismo, eliminación de las farolas de iluminación de la pista de juego y sustitución de las mismas para su sustitución a luminarias LED más eficientes, colocación de bancos para zona de descanso de los jugadores, colocación de una fuente pública, adecuación del vial del acceso peatonal. ¿Vale? Hi ha un pla d'execució que en principi era 6 mesos, encara que també vam parlar que les bases pues, que fora de 4. El presupuesto de ejecución material son 127.540 euros. El presupuesto de base de la liquidación, ¿no?, de 183.644 euros, 85 céntimos. Y el presupuesto para conocimiento de la administración, que será al final, porque la obra ya sabeu, ¿no?, está subvencionada al 100%. És de 199.077,20 cèntims d'euros. Bé, i si és un poquet les grans xifres del pressupost, jo sí que volia dir també que això ha sigut molt llarg, no? Sabeu que alguns estàveu així, uns altres no, però aquesta és una llarga aspiració de molts anys, que la veníem demanant i demanant i realment al final no l'aconseguíem, ens faltaven punts, fins que el 2022, com tampoc no la vam aconseguir, vam entrar ahir en converses i des d'ací tinc que agrair al director general de la conselleria en aquell moment, que és José Miquel Moya, que també ens va dir com s'havia de fer i guiar un poc el projecte i en aquest sentit vam enviar per a un avantprojecte que es va aprovar el dia 3 de juliol del 2023 i sobre aquest avantprojecte vam fer ja el projecte que avui trobem a la seva consideració l'aprovació definitiva per part del ple de l'Ajuntament. Quan vam tindre el projecte, també el vam passar a totes les forces polítiques en representació a l'Ajuntament, des d'una idea de col·laboració i de fer i d'escoltar a tots, i iniciar el procés de escoltar a tots, vam tindre el 18 de gener, la reunió en l'arquitecte municipal, que li vam comentar alguna cosa, després també
Compromís, el Partit Compromís també va proposar, no?, el que deixàvem sobre la taula perquè se podia millorar encara alguns dels aspectes, també ho van passar a l'arquitecte per a que pues, ell fera i se complement, i d'ahí l'annex que ara acompanya el projecte. I des d'aixes bases, no?, i sent que és una millora claríssima pues, per al poble, pues, sí que demanaria, no?, el recolzament de totes les forces polítiques d'aquest projecte. No? Però així i tot, abans de la votació i per a fixar un poc la posició, pues, passem per tota una paraula, si vols, vols comentar alguna cosa. Sí, vull comentar alguna cosa de lo dels aseos i les dutxes i tot. Vau comentar que això estava tot bé, tot ben adequat i tot. O sea, jo confio que les cisternes, la grifería i tot, això no n'hi haurà que tocar res, no? Ja veurem. Pero bueno, en el proyecto no. En el proyecto no está, pero claro, igual ya, a veces. Si cambiar el termo o tal, pues ya. Claro, porque ahí ni ha hecho, no es una cosa que se gaste habitualmente, se fica molta cal y molta soy y toda es la grifería y eso pues, se estropea. Sí, es estropea. Sí, pues, volía hacer ese comentario. Vosaltres? Això sí que està, això és el termo. Sí que està. El termo sí, però... El termo de país després, no?, de la... Inclús de la reunió que es trobava. Que es estava en mal estat, també s'han dit. Que primer me vaig dir que no, però després, no? Sí, sí que estava ficat. Sí que estava ficat. En una de les rectificacions, no? Clar, sí. Però bueno, ho dic jo perquè ahir, en principi, els aseos i tal, no sé, d'obra i tot això, no se fa, no se fa res. Si hi ha cas, doncs el material d'allà. Alguna cosa més? Pues nosaltres estem contents, però això suposo que vam parlar, que se van quedar clars. Però, sin embargo, en el tema de lo de l'arquitecte del poble, pues bé, que és una miqueta abusiu el que cobre. Per tant, volia que costava en acte això, de que no estem conformes tot això, però bueno, que va estar bé clar, que passi, perquè això corre pressa, però passa bé clar, és buscar altres alternatives perquè no passi un projecte diferent. Ah. Bueno, és també una cosa que jo també li vaig dir a la secretària interventora que ho mirava efectivament a poder. Si aquests emoluments, aquest salari, està dins de les bases que són legals, i això, sí. I efectivament ho hem mirat i hem comprovat també els honoraris d'altres arquitectes de pobles, com per exemple el Tales i el que també és arquitecte de Ribes Arbes. Vale? Aquí està publicat al butlletí oficial de la província els honoraris dels arquitectes, en concret per al pla de la Diputació. Vale? I en concret els honoraris, que són, això és una còpia de lo del projecte, vale? El PEM, que és el pressupost d'execució material, els honoraris dels arquitectes, o tots els honoraris que inclouen el projecte, no tenen que superar el 10% del PEM. En aquest cas, es complix. Inclouen tots. Vale? El preu d'execució material ascendeix a 127.540 euros. Vale? El 10% d'això, més el 21% d'IVA, és 15.432 en 35 euros. És just la quantia, o sigui, està dins dels marges i dins de la quantia que utilitzen altres professionals o tècnics en la matèria. Per això, no obstant, que de la constància en acte, la vostra proposta, sempre se poden visitar i buscar altres propostes, però en aquest cas concret que sapigueu que aquesta valoració d'honoraris, la subvenció que han concedit inclou aquesta valoració. Vull dir, això, si no estigués dins de la baremació o dins dels límits permesos, és una entitat pública també, la Generalitat Valenciana, la que ha concedit la subvenció. Se suposa que tindran els seus filtres, les seues comprovacions, que si no estigués dins dels baremos haurien reduït aquesta quantia. I aquesta quantia, vale, a l'hora de licitar, vale, aquesta quantia de 15.000
432 en 35 euros, que són els honoraris de tots els professionals, vale? Inclou els honoraris d'execució d'obra, de redacció del projecte, els honoraris de coordinació de seguretat i salut, els d'estudi de seguretat i salut. O sigui, són tots a fer. No, no, o sigui, al dur a terme una obra hi ha diversos professionals. Vale? Comença per la redacció del projecte, però després de la redacció del projecte hi ha que fer la direcció del projecte. I aquesta direcció també la farà el mateix tècnic, l'arquitecte municipal. Després se necessita un director de l'execució material de l'obra. Entre cometes un aparellador, també estan inclosos estos... són diversos... O sea, que tu me digues, el percentatge de la redacció del projecte puja... A veure, la suma de tots està complint, que és el que... està aquí calculat. Jo no puc objectar res ara a aquesta prou, perquè això trau causa... Però que trau causa de l'avantprojecte que vau presentar i es va aprovar. Però això és una de les coses que ara no s'ha pogut modificar. Jo vull dir-te'n una altra cosa, que estigui dins de les... del pressupost, però sí que és veritat que tots els regidors o institucions han hagut de revisar diverses vegades el projecte perquè hi ha hagut moltes errades. En els dies que cobren i en tot l'equip que són, se podrien haver tingut en compte antes. Això també ho té que dir. Molt bé. De totes maneres, també el que en les reunions que han tingut i tal, i també us ho vaig dir per part de l'arquitecte i el que tu dius, que per al pròxim, que no n'hi ha cap problema de si tenim o traiem una licitació o algun altre arquitecte, doncs no n'hi hauria cap problema. Molt bé, doncs passem a l'aprovació del projecte d'obra de l'adequació de la pista de rondells de Suera. Es vota a favor. Doncs queda aprovat per unanimitat de tots els assistents i com és ple extraordinari, no hi ha plecs i preguntes i s'alça la sessió. No obstant, una vegada estem així, si voleu que comentem alguna cosa de les festes o de lo que ve, com que no tenim així a Isabel, el portó li va molt. Un moment, que va ser, perdoneu si voleu poner... No, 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 no,